Des del mes de gener s'ha implementat l'eina de registre d'al·lèrgies i reaccions adverses medicamentoses RAM a l'ECAP. Aquesta nova eina ens permetrà facilitar el registre i millorar considerablement la seguretat del pacient. La situació inicial d'un pacient sense registres previs serà d'una manca d'informació sobre els seus tractaments. Fins que no li haguem preguntat sobre les possibles al·lèrgies o reaccions medicamentoses prèvies i ho registrem a l'ECAP, ens apareixerà en el marge superior dret de la pantalla de prescripció activa el textual en vermell "No s'ha preguntat", per tal que ho fem. El botó amb la imatge d'un pacient amb una píndola posterior mostrarà en aquest cas una píndola amb fons de color blanc. Per tal de registrar la presència o absència d'algun antecedent relacionat, haurem de clicar-hi a sobre i accedirem a la pantalla de registre de les reaccions o les al·lèrgies. La pantalla de registre de RAMs o al·lèrgies ens mostrarà un botó superior central en forma de foli amb bolígraf que haurem de clicar si volem registrar que s'ha preguntat, però el pacient no ens ha referit cap antecedent d'al·lèrgies ni RAMs prèvies. En fer-ho i sortir de la pantalla, tornarem a la pantalla de prescripció activa on la píndola del botó de les al·lèrgies serà tornat de color verd i en el textual es mostrarà en verd que no presenta cap al·lèrgia ni RAM, valor 0. Si a la pregunta sobre les al·lèrgies el pacient ens ha respost afirmativament, podrem registrar-les clicant sobre el botó en forma de full blau. Depenent de si es tracta d'una al·lèrgia o una RAM, clicarem a sobre del botó corresponent. En clicar al botó de nova al·lèrgies ens mostrarà un camp de cerca en el que podrem emprar tres tipus de cerques: per medicament, per principi actiu o per grups freqüents. La cerca es farà tot i que només escrivim part de la descripció i un cop cliquem sobre la imatge de lupa de la part dreta del camp descripció. Per tal de seleccionar el valor cercat haurem de fer clic sobre el camp desitjat de la cerca trobada, en color blau. Un cop seleccionat el principi, medicament o grup escollit, se'ns mostrarà una pantalla on visualitzarem el principi escollit i podrem triar si es tracta d'una al·lèrgia o una RAM, definir quan ens ha d'aparèixer l'alerta, principi únic, grup de medicaments, etc., especificar la seva gravetat, catalogar la situació de sospita o de confirmació i escriure la descripció de les manifestacions observades en la reacció o al·lèrgia. Aquest serà un camp obligatori. Si fem clic sobre l'icona en forma de I, en fons vermell, es descriurà les característiques que defineixen una reacció greu. En la mateixa pantalla també disposem d'un botó que ens permetrà generar la targeta groga de forma automàtica, així com un seguit de botons en la marge superior dret de la pantalla que ens facilitaran l'accés a les eines de consulta medicamentoses. El primer botó ens permetrà fer una consulta al portal CIETES de l'Institut Català de Farmacologia. El següent, accedir a la informació general de Bot Plus. Un tercer per accedir a l'apartat de reaccions adverses del principi escollit i un quart botó que ens permetrà accedir a la informació de l'UpToDate. Un cop omplert tots els camps amb les característiques desitjades, clicarem el botó en forma de disquet del marge inferior dret i sortirem per al botó superior en forma de porta. En la pantalla de les al·lèrgies i RAM del pacient podrem visualitzar els canvis introduïts. Si volguéssim modificar la informació de les al·lèrgies o RAM registrades, hauríem de clicar el botó corresponent en forma de foli groc amb llapis verd i accediríem a la informació de detall de l'al·lèrgia del RAM escollida, per tal de modificar-la. Si el que desitgem és donar de baixa alguna al·lèrgia o RAM prèviament registrada, clicaríem sobre el botó en forma d'aspa vermella. Automàticament, el fet de tenir algun registre farà que la icona superior amb el textual "Al·lèrgies no conegudes" estigui en fons vermell. Si volem conèixer el detall dels professionals que han introduït les darreres dades dels medicaments a la pantalla, podrem col·locar el cursor sobre el descriptor del medicament i ens apareixerà un textual amb aquesta informació. El fet de tenir alguna al·lèrgia o RAM registrada farà que la icona amb la píndola de les al·lèrgies a la pantalla de prescripció activa tingui un fons vermell i que el textual de les al·lèrgies aparegui en vermell i amb el número, entre parèntesis, d'al·lèrgies o reaccions registrades. El fet de tenir etiquetada l'al·lèrgia o RAM farà que en triar un medicament al que el pacient és al·lèrgic o amb el que ha presentat algun esdeveniment ens aparegui una alerta del Prefasec amb la descripció dels símptomes soferts i la seva gravetat, per tal que així el clínic pugui decidir sobre la seva prescripció final. Donat que la nova funcionalitat s'aplicarà sobre molts pacients que ja presentaven al·lèrgies registrades a l'ECAP prèviament, en aquells casos en què els registres no s'ajustin a cap medicament o grup concret, tot i aparèixer les al·lèrgies a la pantalla de prescripció activa, en clicar sobre el botó de les al·lèrgies, aquestes les veurem en negreta i cursiva. Els medicaments en negreta i cursiva caldrà depurar-los per tal de codificar-los de nou correctament i així activar el Prefasec, abans d'eliminar-los definitivament. Sempre que eliminem un registre, caldrà escriure el motiu.
En els casos en què detectem l'al·lèrgia o RAM sobre un medicament que ja està prenent el pacient, podrem seleccionar-lo des de la pantalla de prescripció activa i clicar al botó Prescripció. En la següent pantalla ja ens quedarà seleccionat el medicament i només ens caldrà seleccionar el desplegable per, si es tracta d'una al·lèrgia o RAM, omplir el camp Motiu amb la clínica presentada i finalment clicar sobre el botó Alta. En fer-ho, automàticament es donarà de baixa la prescripció activa i es donarà d'alta l'al·lèrgia o RAM registrada.